citar acte seguit és la nostra vicepresidenta en l'associació i recita molt bé i a més quan té que mostrar la seva disconformitat en algun cas concret no té ningú inconvenient en plasmar en les seues poesies. La poesia es titula Canvis de poble, de la que és autora ella mateixa. És Maria Dolores R. Bona nit, moltes gràcies per estar amb nosaltres. El poema que vaig llegir el vaig fer pensant en Silla, com me considero una sillera més, el titulí Canvis de poble. Com ha canviat este poble? Quasi no sembla el mateix. Fa molt poquet, l'altre dia, era un poble xicotet. Tot el món es coneixia, no hi havia forasters. Tenien ramaderia i agricultura també. D'esta manera es vivia i no ho feien malament. Eren homes de paraula, no feia falta res més i quan tancaven un tracte, enxocar la mà, fet. Al llac es podia pescar i en Àuia de l'Albufera una llipebre cuidant. Quasi tots així tenien un campet que treballar, que amb esforç i sacrifici havien pogut comprar. En canvi ara tots somien en canviar camp per solar i d'aquella agricultura quasi res està quedant. Tots volen ser funcionaris i la terra abandonar, perquè treballen de bo, però està molt mal pagat. Este és un poble en història, de romans i musulmans. Té cultura i tradició, i de festes no va mal. Les festes són el millor, i tots junts gaudim molt quan arriba el mes d'agost. Un poble privilegiat, té l'Albufera al costat, un bons parcs i una estació i la capital on pas. Com té tantes coses bones, així venim d'altres pobles i a tots ens reben molt bé com si foren uns més d'ells. I així a poc el poble, entre tots, l'estem canviant i d'allò que hi havia, quasi res, està quedant. I a mi molt m'agradaria que amb respecte i llibertat no es perda la nostra història i llengua, que són signe d'identitat.